Avui fa 10 anys de l'inici de les obres del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa. L'acte el van presidir aleshores el nou alcalde Pere Navarro i Felip Puig, conseller de Política Territorial i Obres Públiques. Quan el tripartit va guanyar les eleccions, el projecte es va ampliar amb més estacions i dues tuneladores. Una dècada després, els treballs no han finalitzat, però almenys ja es veu llum al final del túnel. I una data, finals del 2014. Hola, què tal? Molt bona tarda. Amb aquesta notícia comencem avui l'informatiu, però també parlarem d'altres qüestions que avancem en titulars. L'Ajuntament de Sabadell preveu aprovar els comptes municipals pel 2014 al ple del 5 de novembre. El govern proposa uns pressupostos que considera equilibrats de 168,6 milions d'euros. La Mútua i el Consorci Sanitari estan a la llista dels top 20 en gestió hospitalària global. En les avaluacions hi han participat voluntàriament 162 hospitals, 127 dels quals del Sistema Públic de Salut. La Fundació Sant Galderic ha ofert aquest dimarts una conferència sobre les associacions de defensa vegetal. La xerrada és la primera activitat per celebrar la festivitat de Sant Galderic, patró de la pagesia catalana. Parlem dels reconeixements de Mútua i l'Hospital de Terrassa. Els dos centres sanitaris apareixen guardonats amb els Premis Hospitals Top 20 d'aquest any. Cinc dels guardons han estat per Mútua i un pel Consorci Sanitari de Terrassa. El Consorci Sanitari de Terrassa rep el Premi Top 20 a la gestió hospitalària global en l'apartat d'Hospitals Generals amb especialitats de referència. El Consorci Sanitari, format per diversos centres d'atenció sanitària, dona cobertura a uns 200.000 habitants de la comarca del Vallès. Per la seva banda, Mútua de Terrassa s'emporta 5 guardons, un en gestió hospitalària global i la resta per les seves àrees del cor, respiratori, del sistema nerviós i en l'àrea de cirurgia digestiva. L'acte de lliurament dels premis, que atorga una empresa de serveis professionals hospitalaris, s'ha fet aquest matí a Madrid. En les avaluacions hi han participat voluntàriament 162 hospitals, 127 dels quals del Sistema Públic de Salut. Malgrat la crisi econòmica, l'informe destaca que els hospitals analitzats són un 32% més eficients i atenen els pacients més complexos. També destaca la productivitat, que millora en un 27%. L'empresa editora del rànquing porta més de 20 anys en la informació sanitària per a la gestió i ASSISC ofereix als proveïdors de serveis i a l'administració la informació clínica i econòmica per millorar l'atenció als ciutadans. Marxem ara fins a Sabadell. L'equip de govern ha presentat el projecte de pressupostos de 2014. Els comptes municipals superen els 168 milions d'euros, uns números que prioritzaran l'atenció a les persones i als serveis públics. L'Ajuntament de Sabadell preveu aprovar els comptes municipals pel 2014 en el ple del 5 de novembre. El govern, en minoria, proposa uns pressupostos equilibrats de 168,6 milions d'euros. L'increment en despeses és de 7,7 milions d'euros, un 4,25%, i els ingressos pugen 5,3 milions, un 3,25%. Les prioritats passen per l'atenció a les persones, el manteniment dels serveis públics i les mesures per impulsar l'activitat econòmica. Un terç de tot el pressupost se l'emporten les actuacions en espai públic. La partida més alta són els 25 milions en recollida i tractament de residus, a via pública se'n destinen 10,3 i a mobilitat 8. Pel que fa a l'educació, la previsió de despesa s'incrementa un 8,5% fins als 12 milions i mig. L'Ajuntament destinarà a serveis socials, gent gran i dependència 13,6 milions, mentre que 6,3 milions seran per promoció econòmica. Pensar en els ciutadans i ciutadanes de Sabadell significa pensar en el seu entorn, significa pensar en l'espai públic, poder gaudir d'un entorn que afavoreixi encara més l'ús col·lectiu i que proporcioni qualitat de vida als ciutadans i també a la ciutat. Els sabadellencs i sabadellenques també tenen dret a una organització, una corporació solvent, transparent, que actuï amb prudència, amb responsabilitat i amb equitat. El mateix ple de novembre també es preveu aprovar les ordenances amb un increment general de l'1% en l'IBI, l'IAE i la majoria de taxes. En canvi, es manté l'impost de vehicles i es crea una nova taxa per casaments civils a l'Ajuntament. Els socialistes sabadellencs ja han iniciat converses amb la resta de grups municipals per aprovar el pressupost i les ordenances. Confien almenys en l'abstenció de Convergència i Unió, que aquest 2013 ja ha permès tirar endavant els comptes.
Ho dèiem al començament, avui fa 10 anys de l'inici de les obres del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. Una dècada de treballs plena d'interrupcions i dates d'inauguració posposades per problemes de finançament. Sembla, però, que finalment el Metro del Vallès serà una realitat a finals de l'any que ve. El 16 d'octubre del 2003, ara fa 10 anys, es donava el tret de sortida al perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. El projecte preveia portar el tren fins a Can Roca i convertir-lo en un metro per a la ciutat, òbviament molt abans del 2013. L'acte el van presidir l'aleshores nou alcalde Pere Navarro i Felip Puig, conseller de Política Territorial i Obres Públiques. En un principi, les obres havien d'inaugurar el tram entre la Rambla i Vallparadís en poc més de 2 anys. El 2004, amb el canvi de govern de la Generalitat, es canvien els plans. Es decideix utilitzar 2 excavadores portades al Canadà i realitzar tot el tram fins a Can Roca. Aleshores, es parla del 2010 com a data d'inauguració. Jo penso que en 10 anys han passat moltíssimes coses. Entre elles, jo penso que la primera cosa més remarcable o més important és el canvi de sistema constructiu. Pensem que quan el 16 d'octubre del 2003 es posa la primera pedra, les obres ja no van començar amb una intensitat grandiosa, sinó que es van anar fent, però va haver-hi un moment que es canvia el sistema constructiu i es descarta el mètode de treballar en mina i es passa doncs, ja al mètode de tuneladora. Penso que aquest és el canvi més important, diguéssim, del projecte. Per tant, es canvia el projecte, es canvia el pressupost, es canvia bàsicament doncs, tot el mètode de finançament, tot, i es va amb un sistema de construcció, diuen els tècnics, més segur i més eficient. A principis del 2009, la tuneladora anomenada Ègara comença a perforar el que serà l'estació de Can Roca. Un any després, al febrer del 2010, acaba el seu recorregut traient el cap per la Rambla. El conseller Nadal posa nova data, segon trimestre del 2011. Però en comptes d'acabar-se, aquell any els treballs s'aturen. En plena crisi econòmica, les inversions públiques cauen i el govern ha de refinançar el projecte. A principis del 2013 es reactiva l'obra civil i l'acabament de les estacions. En concret, i pel que fa a l'estació Rambla, en aquests moments s'estan construint les sortides d'emergència de la zona sud i s'està acabant de col·locar la catenària. Pel que fa a l'estació de la UPC, s'estan executant les obres de les andanes i els treballs d'arquitectura, vestíbul i també la façana que dona al parc. A l'estació intercanviador s'està executant l'andana. Pel que fa a l'estació de Can Roca, ja s'ha acabat i només queda fer les sales tècniques interiors i les escales d'emergència. Penso que ara, en posar en funcionament totes aquestes noves estacions, el que ens facilitarà és que els desplaçaments interns de la ciutat també es puguin veure beneficiats. Si tu estàs fent, estudiant, comprant, treballant fora de Terrassa, ja podràs desplaçar-te directament amb les noves estacions allà on et convingui més, però inclús jo penso que per mobilitat interna de la ciutat la gent també podrà fer aquests desplaçaments. A finals del 2014 hauria d'entrar en funcionament el perllongament dels ferrocarrils, 11 anys després d'anunciar-se l'inici de les obres. Ja ha començat la campanya de vacunacions contra la grip. Enguany s'espera que el virus no tingui uns efectes molt greus. Malgrat tot, es recomana la vacuna, sobretot als col·lectius considerats de risc. La campanya de vacunació antigripal ja és en marxa un any més. Els centres d'assistència primària de Terrassa són els encarregats d'administrar les dosis, sobretot recomanades en aquells grups de persones que es consideren més vulnerables. Són els pacients que pateixen malalties cròniques i les persones internades en institucions tancades com residències geriàtriques o psiquiàtrics. També les dones embarassades, les persones amb obesitat mòrbida i tots els majors de 60 anys. A més, es considera que el personal sanitari dels serveis públics s'ha de vacunar. Enguany s'espera una epidèmia moderada de grip, per la qual cosa aquest hivern no es preveu que sigui especialment greu. Sabem que és un virus que es transmet molt fàcilment, que pot canviar fàcilment. Aleshores, si en alguna de les condicions del propi virus canvia, doncs podem tenir una campanya inesperada en quant a virulència, en quant a gravetat de la patologia o intensitat de la patologia. També les condicions climàtiques afecten el virus, amb la qual cosa, en funció de l'entorn climàtic que tinguem, de les condicions atmosfèriques, del fred, doncs podria canviar una miqueta. En principi, aquest any no es preveu que sigui massa diferent al que va estar l'any passat. L'activitat gripal acostuma a donar-se a finals de desembre o principis de gener. Es preveu que la grip pot afectar entre el 5 i el 20% de la població general. L'any passat, l'activitat gripal a Catalunya va ser elevada, amb una onada epidèmica que va tenir el seu punt màxim a meitats de febrer, amb 229 casos per cada 100.000 habitants.
La campanya de vacunació s'allargarà fins a finals de novembre. El Departament de Salut distribuirà un total de 1.200.000 dosis per immunitzar els grups prioritaris. Comissions Obreres continua amb la consulta per l'educació. El sindicat està recollint l'opinió dels ciutadans sobre les retallades i la reforma de la LOMCE. Tot un seguit d'accions prèvies a la vaga d'ensenyament prevista per al 24 d'octubre. Comissions Obreres qualifica d'èxit la consulta per l'educació feta al Vallès Occidental. La iniciativa es va dur a terme de forma presencial el passat 10 d'octubre a tres punts de Terrassa, Sabadell i Rubí i va comptar amb la participació de 630 persones. El sindicat pretén implicar així tota la ciutadania en el debat sobre l'educació, la reforma de la LOMCE i les retallades. La consulta consta de tres preguntes. Pràcticament la majoria de participants ha respost que rebutja les retallades en educació, així com les polítiques educatives del govern i que els agradaria participar en el disseny del sistema educatiu català. L'acció del sindicat també s'ha portat als centres escolars de la comarca. Es pot fer també per internet fins al dia 27 i properament es durà a grans empreses del Vallès. I la proposta està sobre la taula vehiculada en els partits que estan al Parlament, que són sensibles amb aquest tema, vehicular-lo i fer-li saber quina ha estat la resposta d'aquesta consulta a la ciutadania, com a la consellera d'Educació del nostre país, a la senyora Rigau, que sàpiga què opina la ciutadania de Catalunya vers el tema de la LOMCE, però també de participar en el disseny de l'educació que volem al nostre país. Comissions Obreres alerta de la gravetat del moment actual i dels riscos que comporta la reforma del model educatiu públic. I que estem davant d'una llei molt agressiva. És tornar 40 anys enrere, vull dir, poca broma. Estem davant d'una situació com si aquests anys de democràcia no haguessin existit. El sindicat porta a terme aquesta i d'altres accions per conscienciar tothom i crear un estat d'opinió sobre l'educació, sobretot de cara a la vaga prevista per al proper dia 24 d'octubre. El joc compulsiu és una malaltia crònica que pot causar estralls en la persona que la pateix i en el seu entorn familiar i social. Per ajudar els addictes al joc, a Terrassa ja fa 3 anys que va néixer Nueva Vida. El grup dona suport a ludòpates a través de reunions setmanals. El grup Nueva Vida de Jugadors Anònims és una entitat que ajuda les persones a sortir del pou de l'addicció al joc. Ara fa 3 anys que l'associació organitza reunions setmanals perquè persones en la mateixa situació es donin suport mutu. Una teràpia que també ha resultat efectiva en d'altres addiccions. Yo me di cuenta que era adicto al juego pues cuando toqué fondo, ¿no? Económicamente, moralmente, financieramente, en todos los sentidos, ¿no? Aquí tenemos personas que son adictas a todo tipo de juegos, desde las máquinas tragaperras hasta el bingo, hasta el juego online que está muy de moda, de todo tipo. Para seguir jugando yo me jugué primero lo mío, después lo de mi mujer, después lo de mis padres y después empecé a robar. O sea que, y todavía no era un problema. O sea, yo es que era cuestión de mala suerte, yo es que tenía mala suerte. Y cuando llegas aquí te das cuenta que además del daño económico has hecho un daño moral, porque hostia, porque yo me he dado cuenta que todo aquel que se me acercaba lo he estrujado, ¿eh? O sea, yo no he dado nada por nadie, ¿no? O sea, si me ha acercado a alguien és per sacar-li alguna cosa, no? El suport de persones que han passat pel mateix tràngol els ajuda a mantenir-se allunyats de l'addicció, superar obstacles i recuperar el control de les seves vides. El joc compulsiu és una malaltia que, com d'altres addiccions, afecta totes les persones per igual. Considerada una malaltia crònica, el joc compulsiu causa estralls en les persones i el seu entorn social i familiar, arribant a extrems insospitables a causa de l'addicció a tot tipus de jocs d'atzar o d'apostes. Aquest dimarts a la tarda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut una delegació de la Coordinadora de Voluntariat d'Entitats Terrassenques. La recepció s'ha fet a l'alcaldia de l'Ajuntament. Els representants de la COVET han presentat a l'alcalde i a la regidora Lluïsa Malgares la nova junta de l'entitat i les activitats que tenen previstes per al tercer trimestre, com ara la Festa del Voluntariat o la Mostra d'Entitats. La segona festa del voluntariat tindrà lloc el diumenge 17 de novembre a la Nova Jascaba. L'acte serà presentat per la periodista Marta Beguer i comptarà amb l'actuació de la cantautora Aida Strins i el trompetista Josep Maria Ferràs amb l'aula de música de Terrassa Trio. També hi haurà la intervenció especial d'Arcadi Oliveres, president de Justícia i Pau, i es lliurarà el premi al voluntari més destacat.
El preu de l'entrada serà de 5 euros, un dels quals es destinarà al rebost. El dia d'abans, el dissabte 16, durant el matí, la plaça Vella acollirà la mostra d'entitats del voluntariat. Esquerra Republicana de Catalunya a Terrassa ha commemorat aquest dimarts a la plaça Lluís Companys els 73 anys de l'assassinat del president de la Generalitat de Catalunya. Lluís Companys va ser afusellat pel franquisme al fossar del castell de Montjuïc. Una cinquantena de persones s'han concentrat davant el monument que recorda la figura del president Companys i on Esquerra recorda cada any la figura de l'únic president escollit democràticament. A l'acte hi han participat Isaac Albert, president d'Esquerra a Terrassa, Marc Sanglas, diputat al Parlament de Catalunya, i Iona Martínez, portaveu de les GERC de la nostra ciutat. L'acte ha acabat amb una ofrena floral i cantant als segadors. Comencem els esports amb bàsquet i ho fem amb la categoria femenina. La JET ha perdut amb el CC per 40-52. Les agarenques només han guanyat un dels 5 partits disputats aquesta temporada. A la primera catalana també hem de parlar de derrotes, del natació i la JET B. La Joventut Esportiva Terrassa continua sense trobar la fórmula per guanyar. Diumenge, el conjunt de Pere Sancerni va sumar la quarta derrota de la temporada, la tercera consecutiva, en caure per 40-52 amb el CC de Barcelona. El triomf resisteix una setmana més a Can Jofresa, ja que les agarenques han perdut els 3 partits disputats fins ara. Fluix partit de la JET, sobretot des del punt de vista ofensiu. 40 punts és un pobre bagatge per fer front a un dels equips amb més forma. Després d'uns primers 10 minuts amb alternatives en totes dues cistelles, les barcelonines van tirar d'ofici i van marxar al descans amb 13 punts d'avantatge, 19-32. En el segon temps, res va canviar. Les visitants es van mostrar molt regulars i van saber viure de la renda per acabar guanyant el partit, tot i els intents de la JET en el darrer quart, que van ser totalment infructuosos. El conjunt de Sancerni ocupa el penúltim lloc al grup segon de la Copa Catalunya. A la primera catalana, derrotes també per al Club Natació Terrassa i la JET B. L'equip de Joan Francesc Flomesta va perdre per 71-53 amb el Club Natació Sabadell i baixa fins al 8è lloc. Per la seva banda, el conjunt de Jordi Segura va sortir derrotat de la pista del Samà Vilanova per 45-41 i ocupa la penúltima posició. Jornada igual de negativa pel que fa al bàsquet masculí. El Club Natació Terrassa va perdre davant el Mollet i continua sense conèixer la victòria a casa. Els altres dos representants agarens de Copa Catalunya, Esfèric i Sant Pere, també van perdre a les pistes del Jack Sants i del Barberà. El Club Natació Terrassa cau fins a la 14a posició després de sumar diumenge la tercera derrota de la temporada a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. El conjunt de Vicente Gómez va perdre per 63-78 amb el Club Bàsquet Mollet i continua sense conèixer la victòria a casa després de disputar-ne 3 partits. Els agarencs van saber contrarrestar el bon inici en atac dels visitants, gràcies sobretot al seu tir exterior. L'equilibri va ser màxim i al descans el partit estava totalment obert, amb un tanteig de 36-38 per al Mollet. A partir del tercer quart, el Natació va trobar molts obstacles per superar la defensa del seu rival. Un parcial d'11-25 va ser definitiu, ja que va ensorrar qualsevol opció dels terrassencs per lluitar per la victòria. El grup segon, Esfèric i Sant Pere, van sumar una nova derrota. Els de Manel Blanco, últims sense conèixer el triomf en les 5 primeres jornades, van rebre un autèntic correctiu a la pista del Jack Sants, 93-31. Més igualat va ser el derbi comarcal entre Barberà i Sant Pere Solmania, amb victòria per als primers per 77-69. L'equip de Xavi Camacho, amb un partit encara per disputar, ocupa la 14a posició. I no deixem l'esport de la cistella perquè aquest dissabte es va fer la presentació oficial dels equips del Club de Bàsquet Camparellada per a la temporada 2013-2014. Aquest any el club agarenc compta amb 13 equips, 11 d'ells federats i 2 més a l'escola que competiran en els Jocs Esportius que comencen dissabte. Dels 11 equips federats destaca la presència important de conjunts femenins, fins a un total de 4. Un sènior que competirà a la tercera catalana, un equip júnior, un altre cadet i un infantil. Els 7 equips masculins els formen un sènior que militarà a la categoria territorial
dos sub-25, un júnior, un cadet, un infantil i un premini. En total, 146 jugadors i jugadores formen aquest any el Camparellada. El pavelló es va omplir per veure la desfilada de tots els equips. Entre els assistents, l'alcalde Jordi Ballar, que va destacar la importància que juga l'esport i el bàsquet en el teixit associatiu de la ciutat. La Fundació Terrassenca Sant Galderic celebra aquests dies la festivitat del patró de la pagesia catalana, Sant Galderic. Els actes programats han començat aquest dimarts amb una xerrada per explicar als pagesos què són les associacions de defensa vegetal i com poden ajudar-los a lluitar contra les plagues i millorar els cultius. La Fundació Sant Galderic de Terrassa ha ofert aquest dimarts una conferència a la seva seu sobre les associacions de defensa vegetal. La xerrada, presidida per la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero, ha anat a càrrec de l'enginyer tècnic agrari Roc Mas, que també forma part de l'ADB de la comarca del Bages. Mas ha donat a conèixer quins serveis ofereixen aquestes associacions, no prou conegudes entre la pagesia, que sovint es deixa assessorar directament per cases comercials. És una entitat sense ànim de lucre, on s'agrupen pagesos per contractar un tècnic que els faci un acompanyament o assessorament en temes de plagues i malalties i maneig de cultiu per millorar la producció. Bàsicament, la forma en què l'ajuda, la forma més clara, és amb un seguiment dels cultius i un diàleg amb l'agricultor de com podem millorar aquests cultius i sobretot a través de la sanitat vegetal. Què vol dir això? Doncs a través dels tractaments fitosanitaris, a través del maneig del cultiu, a través d'un acompanyament en el que fa el cicle amb el cultiu. La xerrada és la primera activitat de la Fundació per celebrar la festivitat de Sant Galderic, patró de la pagesia catalana. Divendres s'inaugurarà l'exposició titulada Les masies de l'Anella Verda a l'Arxiu Tovella. Dissabte al vespre hi haurà una missa solemne a la parròquia de Sant Josep de Terrassa. Doncs amb aquesta notícia acabem l'informatiu tarda d'aquest dimecres. Teniu més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i al Facebook i al Twitter. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Fins demà, que acabeu de passar una feliç tarda.